tarda. En primer lloc, doncs, començarem unes consideracions generals sobre el dret que marquen aquest decret de nova planta. I hem de partir del fet que des de la baixa edat mitjana la cultura jurídica de l'Europa occidental es basava en el denominat ius commune. Aquest ius commune consistia en l'estudi dels textos del dret romà justinianenc, del dret canònic i del dret feudal, i en la interpretació i aplicació que en feien d'ells els juristes lletrats. Aquests juristes lletrats eren aquells que havien estudiat en els nous estudis generals sorgits arreu d'Europa a partir del model de la Universitat de Bolonya. Per tant, els textos del dret romà canònic s'estudiaran durant tota la baixa edat mitjana i durant l'època moderna en les universitats europees continentals. Els juristes eren els protagonistes de fer viure a la pràctica el dret romà a partir d'uns textos compilats per l'emperador Justinià en el segle VI i que s'estudiaven per igual a les universitats d'Itàlia, de França, de Catalunya i de Castella, a Bolonya, a Pàdua, a Montpellier, a Toulouse, a Orleans, a Lleida i a Salamanca. Des del punt de vista del pensament jurídic, el ius commune medieval implica el predomini d'una concepció objectiva del dret. És a dir, hi ha la creença o la convicció que el Déu creador cristià, ha il·luminat totes les coses d'acord amb un ordre natural i racional, un dret natural cristià que els juristes poden convertir en dret positiu perquè dominen la ratio scripta que es troba en el corpus iuris civilis, és a dir, en aquests llibres de dret romà i després també en el corpus iuris canonici, en els llibres de dret canònic. I aquest domini dels juristes es fa a través de les seves doctrines, de les seves sentències, a través d'influir en les constitucions o lleis generals de les monarquies, o a través d'ajudar a redactar per escrit els textos dels costums que fins aleshores s'usaven de forma tradicional en els pobles i per la societat. El dret positiu fixat amb l'ajut dels juristes lletrats havia d'estar subordinat al dret natural cristià, de la mateixa manera que el jurista havia de subordinar-se a les normes morals i religioses fixades pels teòlegs. Aquest sistema de pensament on el protagonisme el té la veritat objectiva li corresponia una societat iuscèntrica, és a dir, una societat com la catalana, on regeix el principi de l'imperi del dret. En aquest punt hem de recordar que el model polític de monarquia que vehicula el dret romà és el de la monarquia absoluta i cesaropapista de l'emperador Justinià i que la construcció dogmàtica sobre la potestat pública que elaboraran els juristes del ius commune gira entorn de la figura juridico-política de la jurisdictio. La jurisdicció és tota potestat pública que té competències en matèria legislativa, judicial, governativa i graciosa per actuar al dret positiu d'acord amb el dret natural cristià. La jurisdicció, per altra banda, admet graus i nivells, de manera que podem distingir una jurisdicció universal de l'Església i del mateix ius commune, com a representant de l'imperi del Sacre Imperi Romà Germànic fracassat. En un segon nivell podem distingir una jurisdicció general, o jurisdicció general, la dels reis i la dels regnes, els dos elements en permanent tensió i amb solucions desiguals d'aquesta tensió segons els territoris i les societats. I per sota, en un tercer nivell, podem distingir la jurisdicció o jurisdicció especial, local, la dels municipis, o la dels senyorius, dels barons, o personal, la dels gremis, les cofradies, els consolats mercantils, de les corporacions en general.
En totes aquestes societats europees iocèntriques, la dimensió jurídica està per sobre de la dimensió política. És dir, per dir-ho concretament, el rei ha d'observar també el dret. Tanmateix, des de finals del segle XV i durant el segle XVI, la situació canviarà sensiblement amb l'explosió del Renaixement i de l'humanisme jurídic que el seguirà. L'any 1567, el famós jurista francès François Hotman escriu un llibre trencador d'esquemes anteriors que es titula Antitribonian, o Discurs sobre l'estudi de les lleis. Aquest llibre serà editat pòstumament a París l'any 1605. Simplificant i resumint, podríem dir que es tracta, en aquest llibre, d'un atac ferotge contra la jurisprudència dels juristes medievals i coetanis que encara es basen en el mètode tradicional del ius commune. I també es tracta d'una apologia decidida en pro d'una llei de nova planta, basada en principis racionals, com instrument per confegir l'ordenament jurídic de França, tant pel que fa al dret públic, relatiu als afers d'Estat i de la Corona, com a totes les parts dels drets dels particulars. Antitribonian, perquè, aquest és el títol, perquè l'atac es dirigeix contra el ministre de l'emperador Justinià, que col·laborà en la redacció del Codi i que va dirigir la redacció del Digest i de les institucions. Aquest ministre es deia Tribonià, i per això el Hotman, al seu llibre, li posa el títol Antitribonian, contra el que va fer el programa, diríem, legislatiu de l'emperador Justinià sobre el que es basa el ius commune. Aquests tres llibres, el Codi, el Digest i les institucions, els tres llibres fonamentals que integren el corpus juris civilis medieval i modern. Tribonià, doncs, va fer una feina molt deficient, segons Hotman, que ho demostra. I els juristes medievals, glossadors i comentaristes que van fer servir a Tribonià i a la seva obra per construir les seves doctrines, no se'n van adonar de que van construir sobre bases dubtoses o falses, i per tant els seus productes són igualment plens de falsedats i de mentides. L'atac de François Hotman contra aquests juristes és molt cruel. Recentment s'ha publicat per la Universitat Carlos III aquest llibre de François Hotman, Antitribonian, un estudi introductori del professor Manuel Martínez Neira i la traducció de la professora Adela Mora. I el que diu sobre aquests juristes és el següent, ràpidament. Dice, esta es la mísera condición, la versió castellana, esta es la mísera condición de estos doctores escolásticos desde hace unos 200 años. Les ha hecho tan odiosos que al final no solo han sido considerados como hombres de cerebro grosero y estúpido, sino también como sofistas, rábulas, falaces e impostores de la justicia. En cuanto a la simpleza de sus cerebros oxidados, ¿qué hombre con sentido y completo juicio puede leer una sola página de sus escritos, exceptuando los términos y cuestiones de la práctica, sin reírse como si fuera una broma o sin tener náuseas como si fuera basura? Per altra banda, en què han de consistir les lleis de nova planta per a la República Francesa, segons Hotman? Si critiquem tot l'anterior i el mètode dels juristes medievals basats en el ius commune, quina és l'alternativa? Per ell, ha d'existir una comissió legislativa integrada per juristes, polítics d'Estat, homes d'Estat, advocats i pràctiques del dret de França, que hauria de redactar un parell o tres de llibres de lleis a partir de tres elements integrants i on es contingués tot l'ordenament jurídic per als francesos. Estem avançant el que serà la idea de codi en l'època constitucional, però comença aquí. Quins són aquests tres elements que ha de tenir aquests llibres de lleis? El primer serien els principis del dret romà,
que es trobin en l'obra de Justinià, o sigui, que no es rebutja totalment el ius comune. S'accepta el dret romà, però no en la seva aplicació literal, tal com el va fer Justinià, sinó res més recollint aquells principis que siguin dignes de ser tingut en compte perquè, com diu Hotman, siguin el millor i el més vell de l'obra. El segon element serien els principis també millors de la filosofia. Per tant, podríem dir de la raó. I el tercer element, els principis de l'experiència, és a dir, la pràctica del dret francès, el que en la societat francesa s'estava actuant, una societat diversa amb molts usos i costums. I això ens està dient ja la necessitat d'arribar a un comú denominador de tots aquests costums, a la unificació. Des del punt de vista del pensament jurídic, aquest programa de política legislativa suposava un predomini de la concepció subjectiva del dret i un atac a la concepció objectiva anterior. És a dir, la nova creença o convicció humanista és que Déu il·lumina ara la voluntat racional de l'autor de les lleis. I entre les coses racionals que aquest autor, que és el monarca, volia, es troba la uniformitat de les lleis per a tots els francesos. Tal com Hotman atribueix al monarca francès Lluís XI, de qui diu el següent, a pàgina 209. Diu: tenía gran deseo de que en este reino no se usara más que una costumbre, un peso y una medida, y que todas estas costumbres se redactaran en francés en un hermoso libro para evitar el engaño y rapiña de los picapleitos tan enorme en este reino que no tiene igual, y sus nobles deben conocerlo bien. Per tant, aquí projecte d'uniformització del dret per tots a la societat francesa. El iuscentrisme del ius comune anterior, que a partir d'ara es coneixerà com el mos italicus, a França s'obrirà camí l'antropocentrisme de la societat i del dret, que es coneixerà com el mos gallicus. Ara el dret pertany i depèn del monarca, que està absolt de la seva observança, esdevé monarca absolut, i no al revés, és a dir, no el monarca pertany i depèn del dret, i per tant que està obligat a observar aquest dret. En aquest punt hem de recordar, com feia ahir la doctora Eva Serra, que el model polític de la monarquia humanista francesa es basarà en la doctrina de la sobirania, articulada per el jurista francès Jean Bodin, que en el seu llibre Les Six Livres de la République proposa la figura del monarca com a centre de la nació natural francesa. D'aquesta manera, amb aquesta nova doctrina o teoria, la jurisdictio generalis, la jurisdicció general anterior del rei de França, esdevé sobirania, que és una potestat pública que no admet límits ni per dalt, la jurisdicció universal del ius comune o la jurisdicció de l'Església, ni per baix, les jurisdiccions especials dels barons, dels municipis o de les corporacions, que esdevindran a partir d'ara entitats administratives i deixaran de ser entitats polítiques. Tanmateix, tant a Itàlia com a Catalunya i a la Corona d'Aragó, aquest corrent francès del mos gallicus no va ser rebut. Ens es va continuar utilitzant el ius comune amb la seva evolució del mos gallicus, que suposava continuar donant protagonisme als juristes en la interpretació del dret romà canònic, i a la societat i a les seves noves exigències com a autèntic motor productor de normes. En el cas de Catalunya, l'exemple paradigmàtic és el jurista Joan Pere Fontanella, estudiat recentment pel doctor Josep Capdeferro en la seva tesi doctoral i en el llibre Ciència i experiència, el jurista Fontanella, 1575-1649 i les seves cartes.
Per ell podem veure com es produeix el dret de la quotidianitat per a aquelles estructures socials menors com són els municipis, la família, els gremis, les confraries, les corporacions religioses, etc. A través de l'estudi de casos on el jurista Fontanella actua com intermediari o gestor del dret català que des de les Constitucions de Cort de les Corts de Barcelona de 1599 reconeixia a la doctrina dels doctors com la clau de les fonts supletòries integradores del dret català. Per altra banda, no cal oblidar que el règim constitucional català continuava assentat sobre els dos principis jurídics fonamentals, el principi de l'imperi del dret i el principi del pactisme jurídic. Un i altre totalment contraris a l'absolutisme del monarca i defensors del que se'n dirà les llibertats públiques de Catalunya. Entre les motivacions que invoca Felip V en el seu decret de 29 de juny de 1707 per abolir i derogar els ordenaments jurídics de València i d'Aragó, hi trobem les següents, que ja també ahir es van esmentar per la professora Serra: la rebel·lió dels seus habitants, la falta al jurament de fidelitat dels habitants, la potestat o domini absolut del rei, i això per successió legítima i per just dret de conquesta militar, per ser titular de la sobirania, aquest nou concepte que hem vist generat a França uns segles abans, que el que li permet la imposició i derogació de lleis. I també un altre element, pel seu desig o voluntat, com a tal monarca sobirà absolut, diu de reducir todos mis reinos d'Espanya a la uniformidad de unas mismas leyes, usos, costumbres y tribunales, gobernándose igualmente todos por las leyes de Castilla, tan loables y plausibles en todo el universo. És a dir, que també aquí veiem ja recollit aquesta idea de la uniformitat basant-se en un desig o voluntat d'aquest monarca absolut que és l'autor de la llei, l'únic que pot fer la llei, el que té el poder de fer la llei amb exclusiva. És una aplicació selectiva i exorbitant dels principis del mos gàl·licus que hem analitzat anteriorment, perquè no hi ha consulta de juristes, polítics ni pràctics, no es respecta el dret de la pràctica d'aquests territoris, no s'indueixen principis humanistes ni del dret romà ni de la filosofia. Hi ha únicament la invocació a la sobirania i al poder absolut i al principi de la uniformitat. Tanmateix, les coses van ser diferents pel que fa al decret de nova planta de Catalunya. No insistiré aquí en els antecedents polítics d'aquest decret que giren entorn de la guerra de successió, ja tractat abastament pels que m'han precedit. El professor Torres acaba de fer aquí una magnífica descripció de tota aquesta violència que hi ha abans d'aquests decrets. A la influència francesa derivada de les doctrines del mos gàl·licus, caldria afegir la influència de la tradició castellana que abonava influència constitucional, podríem dir, de la tradició castellana, que abonava el caràcter decisionista de la seva monarquia a partir de la seva evolució vers l'absolutisme a partir del segle XV. Pel que fa als antecedents legislatius, hem de recordar que el decret de nova planta no es va donar en calent, com el decret de supressió de furs de 1707, sinó que es va utilitzar el procediment legislatiu típic del règim polisinodial de la monarquia hispànica, és a dir, es va utilitzar la consulta al rei. La consulta al rei per part del seu consell, que en aquest moment, atès que ja s'havia també suprimit la corona d'Aragó com a unió, podríem dir, territorial, com a persona pública, en el moment en què se suprimeix el Consell d'Aragó i s'incorpora aquest Consell d'Aragó al Consell de Castella, doncs queda aquest Consell de Castella per fer la consulta sobre el territori de Catalunya.
el procés de gestació del decret de nova planta, en aquest punt, naturalment, seguirem els treballs de Salvador Sampere i Miquel, que va ser el que va publicar per primera vegada una part de la consulta, la seva obra de fi de la nació catalana, Josep Maria Gay Escoda, que és el que ho ha estudiat més a fons i va estudiar la gènesi i a sobre va publicar la consulta original del Consell, i també doncs, pel que fa referència a l'aplicació pràctica governativa del decret de nova planta, doncs, els estudis de Sebastià Soler, que és els que aquest autor doncs, dona aquest concepte del règim de la nova planta per explicar el que seria tot el dret català del segle XVIII. No? El dret català diríem, seria el que està sota el règim de la nova planta, basat en unes lleis que són les de la nova planta i en unes posteriors generals del regne i especials per Catalunya. Finalment, també hem d'esmentar a Ramon Llàtzer de Dou i de Bassols, aquí un apunt només amb les seves institucions del dret públic general d'Espanya amb notícia del particular de Catalunya, perquè ja a finals del segle XVIII dona com una visió de lo que ha sigut aquest dret en el segle XVIII. Pues bé, analitzant aquest procés de gestació, les diverses passes, comença el 2 de març de 1715 amb un real decret del rei que demana en el Consell de Castella que li faci una consulta sobre uns determinats temes. Després veurem que aquest decret es publica en el ple del Consell de Castella el dia 13 de març de 1715. En el 13 d'abril ja veiem que s'ha donat, perquè el que decidirà aquest ple és demanar uns informes a gent que tingui coneixement de la situació, veiem que es dona l'informe de José Patiño i el 17 d'abril l'informe de Francesc Ametller, de quals ja parlarem. Entre el 20 d'abril i el 12 de maig es deuria pronunciar l'informe de Macanaz, del fiscal del Consell de Castella, que no consta en l'expedient així literalment. En el 14 de maig comencen amb tots aquests materials la deliberació en el si del Consell de Castella format per tots els consellers. I el dia 13 de juny és quan el Consell de Castella aprova la consulta sobre la nova planta que s'ha de donar a Catalunya pel seu govern que dirigeix el monarca. El que li havia demanat al monarca en el mes de març, ell ho respon contestant amb un informe en el mes de juny. Bé, el 9 d'octubre el monarca dicta el decret de nova planta al Consell de Castella. I aquí es veurà que no hi ha una exacta correlació entre el que demana la consulta i els informes i el que el monarca decideix. Hi ha diferències, que és l'interessant de veure en què consisteix. I el 28 d'octubre de 1715 hi ha l'ordre de confecció de consultes per tal d'anomenar nous ministres i corregidors. O sigui, per ja donar, diríem, cos i encarnar en persones tots aquests nous càrrecs que s'han creat pel decret de nova planta. I finalment, el 16 de gener de 1716, hi ha la Real Cèdula comunicant el decret de nova planta del 9 d'octubre de 1715. Per això, per moltes vegades, quan es parla del decret de nova planta, es posa la fetge 1715 o 1716, perquè depèn de lo que es tingui en compte. El moment en què va ser dictat el decret pel rei dirigit al Consell de Castella i o el moment de la Real Cèdula que comunica això a Catalunya. Bé, la consulta aquesta original, en el seu decret, aquest primer decret del rei del març de 1715, en què demana que l'informin en el Consell de Castella, es posa que el Principat de Catalunya es troba sense règim jurídic públic en matèria de govern, d'economia i de justícia, i que solament hi han anomenats governadors militars, estem sota el règim de govern militar,
Per tant, mana al Consell que deliberi i l'aconselli sobre tres punts. El primer, quina planta de ministres del Principat seria la més adequada? Planta de ministres de tot el Principat, o sigui, de la comunitat general. El segon punt és sobre els corregidors, és a dir, sobre l'administració, diríem, ja comarcal. No? De quina professió tenen que ser aquests corregidors, si civils o militars? I en tercer lloc, els demana que l'informin sobre quines regles jurídiques s'haurien d'establir per Catalunya, de nou, de nova planta, en funció de tres criteris. Diu la qualitat del país, el geni dels naturals i també l'estat actual de les coses. O sigui, que tinguin en compte aquests tres elements. Bé, aquest decret, com hem dit, es publica en el ple del Consell de Castella i el 13 de març i va passar a la sala de govern. I el ple de la sala acorda demanar informes separats sobre aquests tres punts, sobre la planta de ministres, sobre els corregidors i sobre les regles jurídiques, a Francesc Ametller, que havia sigut ministre del Consell de Castella, havia estat perquè era un català de Terrassa, que el 1705 es va apuntar, com sabem, doncs a Felip V, i se'n va anar a Madrid, va ser nomenat conseller del Consell de Castella, i després Felip V el va enviar com a assessor civil del duc de Pòpoli i també de Berwick, i finalment d'aquella Junta Superior Governativa i de Justícia que es crearà quan entri Berwick amb les tropes a Barcelona, i on posarà de membre Francesc Ametller, membre jurista. I l'altre que es demana informes és José Patiño, que José Patiño serà el president d'aquest Consell Superior de Govern i de Justícia i també el superintendent, un ministre de confiança de Felip V, que havia tingut altres càrrecs anteriorment i molt eficaç. Tot això, aquesta selecció es fa per raó de l'experiència i coneixement teòric i pràctic sobre Catalunya i sobre el dret tradicional català i també sobre el geni dels catalans. O sigui, que el que informarà més, perquè en el Consell de Castella no hi ha catalans. Hi ha algun valencià, però no hi ha catalans en aquests moments. Bé, Ametller envia el seu informe, i en aquest informe explica, en primer lloc, la relació de l'antic govern del Principat i quines eren les mesures que havien adoptat el duc de Berwick. Per això ens entrem de quins eren les institucions que havien estat suprimides. Quines havien estat suprimides? Pues el Consell Criminal i la Real Audiència de Catalunya, el Consell de la Batllia General de Catalunya i del Real Patrimoni, el Tribunal del Mestre Racional, el Tribunal de Guerra del Dret o Vectigal de la Capitania General, el Tribunal de la Governació del Govern de Catalunya i de la Vicerrègia, del governador, del portaveus del governador, el Tribunal de Contrafaccions, que s'havia creat en les Corts de 1701 i que ja havia començat a actuar, el Tribunal de la Visita Reial dels Ministres i altres oficials reals perpètuos, és a dir, aquell tribunal que s'havia constituït per exigir responsabilitats als oficials de la monarquia. La Cúria del Batlle de Barcelona, també la Cúria dels Alcaldes de la Seca, la Cúria dels Jutges de Taula, etc. S'ha suprimit també tot el dret orgànic que vertebrava aquests oficis. És a dir, el dret públic, les normes d'organització i de funcionament de tots aquests oficis que he esmentat i que assenyala a Francesc. Tot això queda suprimit. Què havia fet el duc de Berwick? Bueno, crea la Junta de Ministres Superior de Govern i Justícia per Barcelona i Principat, manté les vegueries, manté el Consolat de Mar, nomena cònsuls i veguers de confiança, però suprimeix el Consell de Cent de Barcelona, la Diputació del General de Catalunya, la Diputació del Braç Militar de Nobles i Cavallers,
és a dir, els tres comuns que diu més cridaners i representatius en tot el Principat que van impulsar les turbacions i que són els dirigents de la rebel·lió i resistència. O sigui, que és ben conscient d'on hi havia el motor de mobilització de la resistència que venia d'aquestes institucions, podríem dir, entre cometes, populars, per dir-ho d'alguna manera, que venen al marge de les que estaven, diríem, sobretot l'última, al marge de les més tradicionals. També suprimeix la seva autonomia fiscal. Suprimeix el dret de suscitar contrafaccions per limitar l'autoritat i sobirania del rei. Això és molt important. Ja no es poden presentar contrafaccions, perquè a més s'ha suprimit el Tribunal de Contrafaccions, però ni davant de l'audiència, que seria el sistema anterior. Cessen els drets dels tres comuns en la celebració d'acords generals, en la convocatòria de parlaments o junta de braços. Per al govern de la ciutat de Barcelona, Berwick nomena 17 administradors i es manté totes les rendes municipals i de la Generalitat són incorporades a la superintendència i es manté el Tribunal de Contencions, nomenant l'abat de Ripoll jutge tercer per raó de ser un tribunal que afavoreix la regalia del monarca i també el Tribunal del Jutge del Breu Apostòlic per ser també una regalia. Bé, i aleshores contesta en els tres punts. Primer punt, quins tribunals i cúries són necessàries per a l'administració de justícia. I aquí, en aquest punt, el que fa és relatar la història de la Real Audiència amb una minuciosa descripció de la seva estructura orgànica i funcionament i evolució en els seus 350 anys. Aquesta qüestió es planteja en funció d'una alternativa per ell. Si és millor una audiència o una xancilleria. La xancilleria, diríem, és un tribunal només de magistrats civils, l'audiència té un president que és un militar. I finalment, Ametller s'inclina per l'audiència per raó de l'ocupació militar que exigeix el predomini del comandant militar, diu. Però la presidència del capità general ha d'estar limitada. La jurisdicció es dona a l'organisme de la Real Audiència, no a la persona del capità general. Aquest, el capità general, s'ha de sotmetre a la resolució del tribunal, malgrat sigui de parer contrari. El seu vot és un vot. I això és el que ell informa. Ara bé, la Real Audiència per a Ametller ha de romandre com un tribunal suprem. Això és molt important perquè després el Consell de Castella dirà que no. No s'admetran suplicacions ni apel·lacions a Madrid en matèria de justícia. En matèria de gràcia i govern, admet el recurs al Consell de Madrid. Ja sabem que la jurisdicció tenia aquestes tres vies, la via de gràcia, de justícia i de govern. Pues en matèria de justícia, que és els contenciosos, els plets entre parts, tota la justícia dels litigis entre parts s'acaba a Catalunya, no va a Madrid. Segons Ametller, tots els oïdors i jutges de corts hauran de ser naturals. Això també és molt important, o sigui, perquè pensa que els catalans, els naturals, són els que coneixen més el dret català. Pel que fa al procediment criminal, és partidari que continuï el procés català sempre que es deroguin disposicions legals que augmenten les garanties processals. O sigui, que hi hagi un retoc perquè no es pugui, a través de la via judicial, això és el que està dient, posar límits a la voluntat del monarca. Perquè aquest principi de l'imperi del dret no sigui un imperi que pugui anar contra la voluntat del monarca. I aquestes garanties processals del dret processal català, tal com estava plantejat, permetia, a través de la figura del relator i a través de la presència dels advocats en el procés, i a través de la motivació de les sentències, que això era molt important, doncs permetia aquest fet.
Bé, pel que fa al dret penal, es pot aplicar per ell, és indiferent, bé el dret comú, bé el dret castellà, bé el dret català. Ella diu, tots són semblants, però prefereix el català perquè és més rigorós i és més dur, eh? I per la seva adequació als catalans, això és el motiu que dona. Pel que fa al procediment civil, defensa el dret català, però la llengua de les actuacions ha de ser en castellà o en llatí. Ara bé, els jutges, per Francesc Ametller, no han d'observar l'ordre de prelació de 1599 amb un punt, perquè és que podrien aplicar primer com a supletori el dret romà i segon supletori el canònic, a diferència del que deia la llei de 1599, que deia que en defecte dels jura pròpia català, o sigui les constitucions i altres drets de Catalunya, s'aplica el dret canònic. Defecte del dret canònic, el dret civil. Doncs ell diria que no. Sí, perquè precisament perquè l'absolutisme del monarca impedeix que tingui un límit per l'Església, eh? Tot el que és dret canònic és algo que interfereix en la sobirania règia. En causes fiscals seguirà el precedent del decret de nova planta d'Aragó. Entre particulars s'aplica el dret català i si una de les parts és el monarca, llavors s'aplica el dret de Castella. Bé, vaig passant més ràpids perquè sembla que anem una mica curts de temps. Com anem de temps? De 7 minuts. Val. Pel que fa a jurisdiccions especials, recomana la seva continuïtat tal com ja es feu a l'entrada de les tropes reals el 1714 amb els tribunals eclesiàstics i amb el Consolat de Mar. Havia dit que com a verbi això ho havia mantingut, doncs això continua igual. També és de la mateixa opinió de mantenir les jurisdiccions senyorials, tant seglars com eclesiàstiques, fins i tot en matèria criminal. Recomana la supressió dels tribunals emfitèutics laics, per això. No els eclesiàstics, perquè això aniria contra les llibertats eclesiàstiques i constituiria una usurpació dels béns de l'Església, que està prohibit pels cànons, pel dret canònic. Pel que fa a la justícia ordinàries inferiors, divideix el Principat i les seves cúries amb 12 corregiments que sorgeixen d'agrupar vegueries i sotsvegueries. Per ell, els corregidors han de ser cavallers o lletrats en funció de la població, però mai militars, proposats per la Real Audiència per ser nomenats pel rei amb caràcter temporal. No han de ser militars, com després en la pràctica ja sabem que, per la mateixa tesi que va fer Joan Maria Gay, doncs que van ser pràcticament tots militars. Els valles presentats en terna pels corregidors a la Real Audiència, això suposa la supressió de la insaculació i també es planteja el tema de l'exigència de responsabilitats dels oficials. Com es farà? Per ell es pot fer tant per visita com per purga de taula, a decisió de la Real Audiència, un cop ja funcioni tot el sistema. Això, doncs, pel que fa a la planta general per tot Catalunya de govern. Entrant en el segon punt, que és el govern polític i econòmic de les ciutats, viles i llocs, aquí fa una diferència entre el que són les ciutats i viles cap de corregiment i les restants ciutats que no ho són, o viles que no ho són. En les primeres tindrien que haver-hi 24, 12 o 6 regidors en funció de la importància i de nomenament regi a proposta de l'Audiència, amb caràcter vitalici i amb presidència del corregidor. Amb la presidència del corregidor, aquests regidors formen l'Ajuntament. La fiscalitat municipal respectada s'hauria de respectar, excepte en el cas de Barcelona, a la qual, clar, caldrà donar una dotació, diu, perquè ja s'han incorporat els seus ingressos a la Real Hisenda i eren uns ingressos molt grans. També a les altres ciutats més petites, que no són caps de corregiment, el nombre de regidors serà variable i proporcional i, diríem, nomenats per la Real Audiència
a proposta interna dels ajuntaments. També es pronuncia sobre la taula de comuns dipòsits de Barcelona i d'altres ciutats. Demana que es mantingui la de Barcelona i les altres pel benefici comú que reporten. I explica doncs, per la circulació dels pagaments, per la custòdia dels tresors, per l'aplicació de la lluïció de censos i censals, per la gran tasca que fa. El Col·legi de Notaris Públics de Barcelona, que també es mantingui, però no en la forma antiga. Ara s'han de practicar 8 anys l'art de la notaria amb els seus mestres, hi haurà unes proves i un examen secret, segons l'Estatut del Col·legi, i un altre examen públic davant del president, regent i 4 ministres de la Real Audiència. Per tant, un control de la Real Audiència sobre el Col·legi de Notaris amb aquest examen final que es farà. El títol atorgat pel rei per via del Real Consejo. Pels gremis, també que es mantinguin els cofradies, col·legis de Barcelona, d'artesans, oficials mecànics, boticaris, sorigians, amb els seus estatuts i ordinacions que tenen, que puguin exercir les seves arts prèvia pràctica i examen en el gremi i posterior incorporació, prohibint als qui no passin que s'incorpori. Estan subjectes a la jurisdicció de la Real Audiència i no a la del municipi, com abans. Això és el que ell demana. No? Perquè fa l'atorgament, modificació o reforma dels seus estatuts i ordinacions, també tindran que passar doncs, el control de la Real Audiència. Els estudis generals. Diu que fins ara estaven a Barcelona i a Lleida. A Barcelona hi havia la Universitat Literària, amb totes les facultats i ciències, i a Lleida una altra universitat literària fundada per l'autoritat real i pontifícia. Bé, recorda que el príncep de Tilly jutjà inconvenient que en aquestes dues places militars, Barcelona i Lleida, que són dues places militars principals, hi haguessin reunits tan joves estudiants congregats per aquest motiu acadèmic, pel perill que això podia suposar. I per això el príncep de Tilly va posar aquests estudis generals a Cervera, deixant algunes facultats i col·legis a Girona i a Barcelona. Creu que és un inconvenient el traslladar a Cervera, a la universitat, per les incomoditats que suposa pels estudiants. Per tant, ho desaconsella. Amb això no li van fer cas, però ell ho desaconsella. Bé, a continuació ve el de Patiño, que aquí aquest és ser una mica més curt. Aquest informe és interessant perquè parla de la qualitat del país, fa una descripció geogràfica i política del Principat, parla del geni dels naturals, el pretès caràcter nacional dels catalans, que també és molt interessant de tenir com ho veu aquest Patiño, com són els catalans. I després parla de l'estat actual de les coses, que diu que és un país pacificat per la força de les armes, però no es pot comptar amb ell ni amb el consentiment dels seus habitants, que són uns habitants vençuts. El govern de la justícia ha de fonamentar-se, per tant, segons Patiño, en la potestat i en l'autoritat. La potestas i l'autoritas, els dos conceptes també de dret romà. La potestat ja està assegurada, que és la potestat militar, el poder de coacció, execució violenta, i per tant ara hem d'anar a buscar l'autoritat, que derivarà, segons ell, de la rectitud en l'exercici de la justícia raonada i raonable en el saber i no poder. Cal cercar, per tant, amb la nova planta, l'autoritat, no la potestat que ja la tenim, perquè tenim l'exèrcit d'ocupació que està allà. L'alternativa, llavors, ens es pronuncia sobre chancilleria o audiència, per ell millor és la chancilleria. Ara bé, en l'estat actual de les coses, com que li han dit que digui la seva opinió en funció de l'estat actual de les coses, tenint en compte això, és millor l'audiència, tenint en compte que està presidida pel capità general. Com estarà aquest president, capità general, amb títol de governador o virrei, diu. Cosa que, clar, si hagués sigut virrei, doncs hagués canviat la cosa. Evita conflictes de competència entre autoritat militar i civil, aquest president. Això és una de les seves virtuts. No té un poder discrecional sobre els ministres de l'Audiència, té una preeminència només, com a cap de la corporació. Ell sol no pot fer res d'allò que correspon a l'Audiència. No té vot en matèria de justícia civil ni criminal.
només en matèria de govern i de gràcia. Hi haurien dues sales civils, una sala criminal, i ha de ser un òrgan suprem per raó de les matèries, de les causes de poca quantia i per la llunyania de Madrid. Aquesta és una raó que abona que sigui Tribunal Suprem. El dret substantiu i processal civil serà el català, per poca diferència amb el dret comú i l'inconvenient d'introduir el dret castellà. O sigui que Patiño també és favorable a mantenir el dret català. El dret substantiu i processal penal ha de subsistir el català, excepte pel que fa a algunes disposicions que garanteixen el procés, privilegis, etc. I que s'hauria d'augmentar algunes penes en matèria penal, com la de confiscació. Partidari de mantenir el que fa la llengua. S'ha d'expulsar la llengua catalana com a llenguatge processal per permetre que qualsevol jutge espanyol pugui intervenir sense necessitat d'aprendre el català. Aquesta seria la seva filosofia. No? Ara es farà en idioma castellà o llatí, com ja ho practica la Real Junta, aquesta Real Junta que és provisional. És partidari de mantenir els tribunals eclesiàstics i el Consolat de Mar. Per la divisió territorial amb 12 corregiments, exigència de responsabilitat segons el nou procediment, també vaig passant ràpidament, el govern polític i econòmic de les ciutats i viles, aquí, nova planta pel municipi de Barcelona, reforma de taula i banc de dipòsits. Bé, aquest informe després passa, els dos informes de Patiño i de Meller, al fiscal Macanaz, i aquest fa un informe sobre els informes i amb tot això el Consell de Castella delibera. I en aquesta deliberació, que no tinc temps ja d'exposar, només dir que el Consell va defensar unes coses que després no es van dur a terme, com per exemple que la Real Audiència no ha de tenir caràcter de suprem, això és el que li diu amb el rei, el Consell de Castella, no ha de tenir caràcter suprem, que s'admetran segones suplicacions i recursos extraordinaris pel Consell de Castella. Per què? Per què és partidari d'això? Diu, per fer més sociables els indòmits catalans amb el tracte suau de la gent de la cort. És necessari acostumar-los a que vagin allà. I a més per acostumar a dependre de l'última resolució del Consell de Castella, que és l'òrgan superior. Un altre element que no es va tenir en compte pel monarca, que en canvi el Consell de Castella havia informat, era que la legislació civil i criminal aplicable al Principat s'anul·lés. Per què? Perquè la rebel·lió dels catalans provoca el càstig militar i ara justifica la imposició d'unes lleis, d'una nova planta, amb unes noves lleis totalment diferents de les antigues. I amb això, aquestes noves lleis que han de perseguir, doncs subjectar sense violència els ànims inquiets i bel·licosos dels catalans, que amb el seu ús de les noves lleis es faci oblidar l'odi envers altra llei diferent als seus usatges, costums, constitucions, privilegis i furs, que aquesta llei no pot mantenir i argumentar la nociva llibertat dels catalans derivada dels seus furs, que no es recordin d'aquelles llibertats que tenien, que hem esmentat, l'imperi del dret, el pactisme jurídic, tot això que ho oblidin, que derogui i aboleixi els furs, constitucions, usos, costums, privilegis i excepcions dels catalans. Ha de donar-se aquesta llei amb caràcter temporal perquè lo importat, con la qualitat por ahora, diu, perquè sempre el més important i el que està a dalt és la voluntat del monarca. La voluntat del monarca és llei. Per tant, no hi ha res, cap llei que sigui definitiva. Tot està subjecte a la voluntat del monarca. Aquest és el principi. I que seran les lleis de Castella tant en l'ús civil com en el criminal. Llavors, i quines seran aquestes noves lleis? Doncs han de ser les de Castella. Com sabem, i ara amb això ja sí que hi acabo, el decret definitiu que va consistir en la planta orgànica aquella en forma de piràmide que va explicar en Joan Mercader, no? I que a dalt de tot hi ha el capità general, l'audiència, els corregidors al mig i a baix doncs, els regidors i ajuntaments,
va tenir també en compte l'informe de Matller i en part de Patiño de dir que pel que fa referència al dret privat, penal i processal, es mantindria el dret català antic. Ara bé, com si s'hagués donat de nou per autoritat del monarca, això sí, o sigui que perquè ell volia, no perquè hi hagués un dret històric que pogués legitimar aquesta persistència. I amb això m'ha quedat aquí una mica curt i espero que en el text escrit ja pugui sortir, però val més acabar. Moltes gràcies per la vostra atenció. Volia preguntar al senyor Tomàs, el Consejo de Castilla, el Consell de Castilla, abans del 1714, qui el formava? Com es decidia la gent que formava el Consell de Castilla? Sí, sí. El Consell de Castilla és molt antic i és un consell real. O sigui, és el consell que tenia el rei des de l'època medieval a Castella i que estava format pels funcionaris o els oficials de més alt nivell que tenia el monarca. O sigui que els membres del Consell de Castella estaven nomenats pel monarca, tots. Llavors eren nobles o juristes també, i aquest Consell de Castella tenia competències només sobre el que era la corona de Castella, però no tota la corona, sinó el regne de Castella, perquè, per exemple, la corona de Castella hi havia també després Navarra, i Navarra tenia el Consell de Navarra, i a les Índies, després, que també formaven part de la corona de Castella, hi havia el Consell d'Índies, o sigui que, de fet, el Consell de Castella era pel nucli dur de l'imperi, quan ja comença a haver-hi l'imperi universal hispànic a l'època moderna. Dues coses a preguntar. Per una banda, aquesta violència que és multifacètica, quina part hi podria haver d'un exèrcit mal pagat? És a dir, això penso que és una cosa que sempre s'ha de tenir present, independentment de la desestabilització que provoca una guerra i, per tant, la cosa irregular. Llavors, una mica sí que s'hauria de veure la intendència, perquè l'aplicació de les quinzenades suposo que és per pagar l'exèrcit. És per pagar l'exèrcit. I, per tant, aquí hi ha un problema, és veure que aquestes monarquies, en un moment determinat de la guerra, ja no poden pagar, i aleshores que facin el que vulguin, no? Això per una banda. A part que no dubto de la punició, de l'aspecte d'odi i de devastació del país gairebé intencionat. Però a part d'això, sabe que s'hauria de tenir present aquest tema. I després, altra cosa és aquestes contradiccions com aquest. No dic el d'aquesta mala peça, aquest, de la Igualada, però l'individu de Valls, aquest que li costa molt d'anar-hi, al final hi va, i Valls fa una cosa i dintre la junta de braços en va una altra. Jo crec que aquí hi ha una tensió que és molt complicada de resoldre i és entre que podríem considerar la qüestió política, la necessitat de tenir una donar una solució política o resistir políticament un imponderable tipus polític i els imponderables militars. Com a població, la població si té un exèrcit allà al davant, no toca el remei, abaixar el cap. I, en canvi, els que tenen les necessitats de donar una sortida política a una situació concreta i, sobretot, estan pendents de la diplomàcia i de no sé què i de no sé quantos, estan sota un altre tipus d'imponderable. I aquest element potser no permet situar, per exemple, la contradicció de Valls, que a nivell general fa una cosa i a nivell particular en fa una altra. Això res. I ara això res més el que et deia. I una altra cosa que volia plantejar el doctor Montagut, evidentment una cosa com un sistema, un règim com el de Nova Planta, no hi cap un sistema de decisions, per exemple, els volums de les decisions que eren tan importants a Catalunya. Però en canvi és curiós també, jo sempre ho havia atribuït, en tot cas, a qüestions econòmiques, que les últimes Corts, les de l'any 2 i les de l'any 6, un dels capítols és que no es publiquin més decisions. Llavors,
Això és, perquè ja es copiaven uns amb els altres i econòmicament era costós en una situació de la Diputació, que és la que pagava, que estava amb l'aigua al coll, o realment perquè aquestes decisions no són ja del tot útils? No sé, pregunto. Sí, bueno, jo crec que no tinc idees molt clares, però o sigui, el fet que hi hagin Corts de 1701 és un èxit per Catalunya, perquè torna a funcionar una institució que feia molts anys que no funcionava i funciona segons la pràctica, forma i estil que se celebraven antigament, vol dir, amb el pactisme jurídic funcionant. Tal. Què vol dir? Que si ha funcionat aquest moment, potser pensen que el sistema de les lleis pot continuar actualitzant el dret. Això ha servit per actualitzar molt el dret català. Clar, les decisions han funcionat sobretot en el moment en què aquestes Corts no es celebraven i aleshores la jurisprudència era important. Però bé, també s'ha de tenir en compte que quan amb el terme de decisions és un terme una mica equívoc, perquè teòricament la decisió és la sentència de la Real Audiència, però en els llibres de decisions no hi ha només la sentència de la Real Audiència amb els seus motius, sinó que també hi ha totes les al·legacions i tota la doctrina dels juristes. Bueno, hem de tenir en compte que quan parlem de jurisprudència hem de diferenciar clarament entre el que és la jurisprudència judicial, que serien les decisions i sentències pròpiament dites, i la jurisprudència doctrinal, que serien les opinions dels juristes que comenten aquestes sentències. Clar, si tenim en compte que les sentències són donades pels magistrats i que els magistrats són nomenats sempre pel rei, perquè malgrat que va haver-hi una tendència aquí a Catalunya de que la Generalitat o el general de la terra pogués intervenir en el nomenament dels magistrats, però això no es va aconseguir, clar, això potser fa pensar que potser és millor donar més pes a la jurisprudència doctrinal que no a la jurisprudència judicial. De fet, aquest és el punt que ja es veu en la Constitució de les Corts de Barcelona de 1599, quan es diu que no es puguin decidir les causes per equitat, sinó en aquella forma arreglada de l'equitat que estableixen els doctors en el dret comú. Una cosa així es diu, exactament. Vol dir que l'equitat o la decisió del jutge té que estar com si haguéssim tamisada per l'opinió dels doctors o la doctrina dels doctors o jurisprudència doctrinal sobre aquella matèria. Això podria ser una manera de dir, bueno, doncs nosaltres volem les lleis que ja continuaran funcionant i després també tenim la doctrina. Els juristes sí que hi són, no? No vull tampoc, Una última intervenció i després ens anem a descansar. Un comentari, una pregunta al professor Montagut. Possiblement jo estigui equivocat, però és una qüestió secundària. Jo pensava que Macanaz havia sido bandejat per Felip V en febrer del 15, quan va haver la baralla entre el cardenal Giudici i Macanaz. I aleshores Macanaz va estar fora, que era el fiscal general del Consell de Castella, i per això a les discussions del propi Consell després va haver-hi dos fiscals, un fiscal d'assumptes civils i un altre de criminals. Però tant se val que estigués Macanaz o no, de cara a el que vostè informa, que està molt bé. Ara, la meva impressió és que una vegada que Macanaz, si és cert que el van fer fora en febrer, Felip V es va trobar en un buit de poder. No hi havia ningú que governés. I aleshores va tenir dues idees. Convocar la resta del Consell de Castella, que encara estava sense govern, perquè el govern del Consell de Castella no va ser fins al 9 de juny. I després, una altra cosa que a mi em sembla important, que va ser demanar el parer a tots els bisbes del regne perquè donessin el seu parell, la seva opinió, la seva consulta sobre dues qüestions. Com governar el país, la monarquia borbònica, i com governar Catalunya. I el parell dels 15 o 20 bisbes li van arribar a la mateixa hora que l'informe del Consell de Castella. I la duresa del bisbe de Sogor o del bisbe de Zamora sobre Catalunya és esgarrifosa. I després afegir, una vegada format ja
feta la consulta del Consell de Castilla i format el UER, va tenir, però clar, van passar 6 mesos fins que se va establir el decret de la nova planta. I el que va passar és que va costar molta feina trobar ministres que volguessin fer, perquè ningú volia embolicar-se en allò de Catalunya. Fins als 6 mesos després no van poder convocar-lo. I després la meva valoració que jo faig és que una vegada que es forma l'audiència i amb el capità general Castel Rodrigo al capdavant, jo penso que el Castel Rodrigo va anul·lar per completa l'audiència. No gosaven ni tan sol adreçar les seves idees a Madrid. Només hi havia 4 ministres que van fer quan no hi era Castel Rodrigo, i a mi em sembla que només va ser fins a 1633, quan el comte Quilimes, que era capità general interí, és quan l'audiència va independitzar-se una miqueta. O sigui, que la meva impressió és que en aquest temps, tant la nova planta, si existís com si no, era el terrorisme militar qui governava. Gràcies. I una pregunta al professor Torres sobre les quincenades, que està molt ben explicat i m'ha agradat molt la seva conferència, però afegir que Felip V, abans d'establir les quincenades, va intentar recollir el diners de Castella i de la resta del territori. Va imposar una imposició de 10 rals per veí a tota la monarquia, i Castella i Lleó ja havien pagat 40. Però tot i això no va trobar els diners suficients per a fer les quincenades. I aleshores va obligar a fer les quincenades. Com que no va terminar de cobrar-les, perquè la posició dels pagesos va ser molt forta, després de l'11 de setembre les van tornar a intentar cobrar, que era més d'un milió de rals. Només. Gràcies. Sí, molt, molt breument. Pel que fa referència a Macanàs, jo tenia entès que havia entrat en desgràcia quan havia arribat Isabel de Farnesi, la segona dona de Felip V, cap al març, no? I per tant encara devia tenir temps per fer el seu informe, però de fet no consta en l'expedient, eh? O sigui, consta que sí, que el fiscal ha dit això i tal i qual. Després, també tot aquest, això no ho he pogut dir, però al final la decisió del monarca no té, ja dic, no sembla que es va prendre tenint en compte altres informes, eh? I també en aquell moment sembla que va passar molt el privat al Veroni, que no sé si no consten documentalment, però s'assembla que hi ha notícies que va ser el Veroni el que va influir, que va decidir finalment cap un cantó o cap un altre, però al marge d'aquests punts tan més rigorosos del Consell de Castella, que per altra banda tenia vots particulars com el de Mateu, que era molt més favorable a mantenir-ho tot, no? I després, l'últim tema, pel que fa referència a això, el professor Sebastià Soler, que ha estudiat la governació de sota el Real Acord, no? Parla de dos règims, no? El règim, diríem, ordinari i l'absolutista de l'audiència. L'absolutista són aquests períodes en què mana el capità general i que l'acord no funciona, vull dir, i en canvi l'ordinari és quan hi ha el real acord, hi ha la secretaria, que hi ha en el Mates, la família dels Mates, no? Que són els que porten tota la paperassa i tal, i això funciona. I més o menys estan, aquí durant el segle XVIII, al final tot és absolutisme, eh? Vull dir que hi ha més potser absolutisme que període ordinari.